Excelentíssimo Sr. Ramon Poqui Torres, Doutor em Direito em Ciências Económicas e Empresariais. Dar-vos a vossa la més cordial benvinguda a incorporar-vos com a acadèmic numerari d'aquesta Reial Acadèmia, que us reconeix els vostres elevats mèrits. Haig de constituir-me depositari del vostre compromís en el fiel títol i la dignitat doctoral i acadèmica i aportar el vostre saber i la vostra ciència per ser individualment col·lectiva d'assolir les més altes cotes de respecte i prestigi. Així ho prometeu? Avui és un dia especialment emotiu per a mi, per a la generosa acollida en aquesta docta casa i permeti'm, senyor president, que comenci el meu discurs d'ingrés amb una paraula curta però expressiva. Gràcies. Davant del dilema que tot acadèmic electe se li planteja a l'hora d'elegir el tema per al discurs d'ingrés, vaig pensar que podria ser d'interès, atenent l'ampli ventall de matèries afins a aquesta reial corporació, realitzar un assaig que considero important per a l'empresa del segle XXI, com és la incidència del control intern com a instrument a la gestió de riscos. Per això és important que els gestors del risc sàpiguen diferenciar les incerteses que generen els riscos dels riscos que generen les incerteses. En un dels informes del Banc Mundial, realitzats abans de la greu crisi econòmica, s'indica que l'incidència del risc empresarial en l'economia universal representa el 5% del PIB. Si quantifiquem aquest percentatge, prenent com a base les projeccions del PIB i població d'Espanya per l'any 2010, la xifra és verdaderament significativa. 1.236 euros. És, per càpita, és el cost del risc empresarial al nostre país, que és, curiosament, la despesa mitjana anual de la sanitat pública per mitjana, estimada en 1.254 euros. Agraeixo sincerament els il·lustres acadèmics que ens acompanyen. I a tots vostès, senyores i senyors, que amb la seva presència han fet possible que avui sigui un dia especialment inoblidable per a la meva vida. Moltes gràcies per la seva atenció. El discurs que acabem de sentir en un breu espai de temps representa l'essència d'una llarga trajectòria dedicada a la recerca de nous procediments per millorar la presa de decisions en l'àmbit de la gestió de les empreses i, en definitiva, el servei de la societat en la que vivim. La sessió d'avui s'erigeix com un acte de reconeixement als mèrits duts a terme fins ara pel nou acadèmic, però també representa el principi d'una etapa en la qual ha de prendre el testimoni dels qui ens han precedit en la tasca de col·laborar i enaltir el prestigi de la nostra reial institució. No podríem finalitzar aquestes línies sense reiterar la nostra enhorabona i felicitació al nou acadèmic, qui ens ha demostrat amb escreix la seva capacitat de reflexió sobre una qüestió cabdal per la supervivència de l'empresa, com és el control de riscos en un entorn continuat de continuat procés de canvi. Hola. Hola. Moltes gràcies. Sí, això sembla molt bé. Hola.